Avui us vull parlar de la nova ruta de la seda, que és aquest macroprojecte que va engegar la Xina fa pocs anys per connectar Europa i Àsia i crear un nou macroespai econòmic integrat. N'hem sentit a parlar aquest cap de setmana perquè divendres es va celebrar a Pequín el segon fòrum del BRI, que és el nom que rep el Belt and Road Initiative, és com es coneix en anglès aquesta nova ruta de la seda. La lectura que n'han fet els mitjans a Catalunya és una lectura molt maniquea. Per exemple, TV3 va dir que cap país desenvolupat, tret d'Itàlia, hi ha volgut participar. Això és mentida perquè, per exemple, ja hi estan participant Israel, Grècia, Luxemburg. Tots aquests països estan tancant o ja han tancat acords amb la Xina per construir infraestructures ferroviàries i portuàries. El problema és que bona part dels països que formen part del BRI s'endeuten amb la Xina per poder construir aquestes infraestructures. I d'aquí ve aquest discurs del pànic apocalíptic que la Xina acabarà envaint Occident, que acabarà imposant el seu marc mental a Occident, etc. Davant d'aquest discurs del pànic jo vull dir dues coses. En primer lloc, que tot depèn de com es juguin les cartes. Si ets un país consolidat, com per exemple Israel, evidentment quan fas tractes amb un país autoritari com la Xina, prens una sèrie de precaucions, però de la mateixa manera que prens precaucions i mesures quan fas tractes amb qualsevol altre país. I la segona cosa que volia dir és que mentre Catalunya sigui dins d'Espanya ho té difícil per tancar un acord amb la Xina en el marc d'aquest BRI. Però això no treu que no s'hagin de fer tots els estudis i no s'hagi de posar a l'agenda política la posició que ha de tenir Catalunya en relació a aquest nou marc euroasiàtic que s'està creant. És preocupant que el govern de la Generalitat no tingui un discurs seriós elaborat sobre les oportunitats i els possibles beneficis geopolítics que tindria per Catalunya la participació en aquest BRI, en aquesta nova ruta de la seda. Això vol dir que no es prenen seriosament la independència, perquè és una qüestió geopolítica de primer ordre. L'Ajuntament també ha de tenir discurs sobre aquesta qüestió i per això a Barcelona és capital ho estem estudiant a fons, perquè considerem que la capital del país ha de tenir un discurs elaborat de manera profunda i meditada sobre totes les qüestions geopolítiques cabdals.